Troca, flauta, perola, secall i xerrac interpreten una funció el dia de les noces dels nobles. Tascó els ha presentat. La sort ha decidit que en aquesta funció el paper de paret el faci una servidora. Em dicta nom parola. I el mur que represento hi havia, tinc entès, un forat o clivella per entremig del qual, i per això ho comento, sovint parlaven ell i ella. Aquest revestiment de guix deixa prou clarament que la paret sóc jo, i això serà el forat per on Píram i Tisbe parlaven d'amagat. Nit nefasta, nit negra, nit mordaç, oh nit que tu sempre hi ets quan el dia se n'ha anat. Oh nit, ailes, ailes, ailes. Em temo que en Tisbe la promesa hagi oblidat. I tu, oh mur, o dolç i noble mur que et dreces entre mi i els terrenys del seu pare, mostra'm. Oh mur, o dolç i noble i benigne mur, mostra'm l'esquerda allà on jo pugui veure el meu amor ara. Oh mur, que tan sovint els meus plors has sentit, que passaran el meu Píram estimat, jo que tan sovint les teves pedres he vessat, aquestes dures pedres que l'argamassa ha unit. Calla, veig una veu. Torno al clivell obert per espiar i sentir la veu del meu amor. Tisbe! Amor meu, per què ets el meu amor? No és cert? Oh, besa'm per aquest forat tan oportú. Jo puc vessar aquest forat, però no et beso tu. Ens trobarem a la tomba del Nini de seguida. Sense d'amor hi vaig, ni que em costi la vida. Així he complert, senyors, el meu paper de mur, i ara només em toca de fer el de mur que surt. És la funció més poca solta que he vist mai. Aquí tenim dues nobles bèsties, una dona i un lleó. Dames gentils, us ho dic ara jo, anomenat per servir-vos xerrac i ebenista d'ofici. De lleó no en tinc res, tot és una fal·làcia. Si fos senyores un lleó i entrés aquí rugint, sortiria escaldat. Aquest fanal amb banyes la lluna representa i, pel que sembla, jo sóc l'home de la lluna. Procedeix, lluna. La tomba del meu Nini! On és el meu amor? Xerrac esquinça el mantell de Tisbe i se'n va. Ben brillant, lluna. No es pot negar que brilla en gràcia aquesta lluna. Gràcies, o dolça lluna, pels teus rajos del sol. Què és el que el meu ull veu que quasi no s'ho creu? El teu mantell sagrat per terra ensangrentat. Maleïu el cor si aquest home no em causa compassió. Per què? Per què natures lleons has creat si un d'ells ha devorat la joia del meu cor? Plor, brolla i consumeix. Daga! Surt i fereix el pit de Píram. Vull morir. Sí, sí. Així. Mort. Ara ja sóc difunt. Ja volo cap amunt. Ja te'n pots anar, ànima de dins el cor. Ja te'n pots anar, lluna. Mort. Us llegeixi l'epíleg? Dorms, amor meu? Mort? Malgrat Déu! Alça, t'ho prego. No pots parlar? Sepultaràs a la tomba aquests ulls Píram. Llavis de cel, galtes de mel, nas de cira dolça, ja no xereu. Amants, ploreu per aquests ulls de molsa. Parques veniu, que ja no viu. Daga, no tardis, no travessar el meu pit,
Ah! Tisla! Ha finit! Adéu!